Balmoles, la veritat que jo tampoc no sé massa què feia aquí dalt, perquè m'han dit puja i presenta, però bueno, aquí sí que... de totes formes, fa boig. La veritat que reunir a una sala com aquesta plena de gent per la presentació d'un acte literari pues, bueno, té la seva importància. I bueno, pues benvinguda sigui aquest tipus d'iniciatives, de programes, de projectes culturals, pues fan falta, trobo que fan falta. Me penso que hi ha la intenció de donar-li una continuïtat en el grup que s'ha creat. Tampoc no sé massa bé com està estructurat, no? Però per lo vist hi ha projectes futurs que, bueno, que estan una mica ballant, no? I bueno, pues esperem que aquest grup tingui continuïtat i ja està. Jo, la presentació ja està feta. En primer lugar, muy buenas tardes a todos. Quiero, en nombre de todos mis compañeros, de todos los componentes del grupo que ha escrito, pintado y traducido el libro Relatos, Leyendas, Historias, Story, no, casi no lo sé decir, del Bajo Cinca, darles las gracias por haber venido y habernos prestado este lugar tan bonito, el Centro Cultural de Casa Ferrabás, para el acto de presentación de este libro. Yo voy a explicar cómo se formó un poco el grupo este y de cómo surgió la idea. A finales del verano pasado, el señor Salleras, al que yo conocía por sus escritos de historia y porque había coincidido en algún acto cultural con él, se puso en contacto conmigo para ofrecerme la posibilidad de entrar a formar parte de un proyecto que al principio a mí me pareció bastante disparatado. Era para escribir junto a otras personas un libro sobre leyendas del Bajo Cinca y que a su vez sería ilustrado. Y a mí, que no entendía de nada de todo esto, que hacía mis pinitos escribiendo, pero nada serio. Bueno, dije, si más que nada será para aprender. Y me uní al grupo. El mayor inconveniente que hubo al principio fue que no nos conocíamos unos a otros. Pero bueno, nos reunimos un día, empezamos a hablar y la cosa siguió funcionando, empezó la aventura. Empezaron a llegar cosas de los escritores, de los colaboradores, ya teníamos historias de muchos pueblos y las íbamos recopilando y a la vez los ilustradores iban pintando los bonitos cuadros que habéis visto a la entrada. Llegó un momento que faltaban pueblos, faltaban historias de Chalamera, de Belver y de Ontiñena. Entonces nos pusimos en contacto con gente que tenía inquietudes culturales de estos tres pueblos. En Chalamera participaron tres personas, en Belver Carol y luego en Ontiñena Irma, que hoy no ha podido venir y que estaba muy apenada y me ha dicho que les diga, porque quería decirlo, que su padre en los años de la posguerra tenía que hacer la mili y para librarse de la mili pues se apuntó a una mina que había aquí en Torrente que se llamaba Mina Liberación y que su padre se liberó de la mili con la mina. Sí. Entonces en una de las reuniones surgió ya teníamos el libro ya bastante avanzado y en una de las reuniones surgió el dilema de la lengua. Había historias escritas en catalán, otras en castellano. Los pueblos que son muy limítrofes de la comarca, pues no entienden demasiado bien el catalán. Entonces pensamos que sería buena idea traducirlo. Y Salleras tuvo la genial idea de traducirlo también al inglés para llegar a más sitios. Hay muchos inmigrantes, muchos estudiantes, en todos los colegios se da la lengua inglesa. Y nos pareció una idea genial, por eso está en las tres lenguas. Al principio también solo se pensó en leyendas, pero empezaron a llegar historias humanas, cuentos y también leyendas. Bueno, al final ha salido todo eso en el libro. El libro tiene 40 relatos, leyendas e historias en tres idiomas y con 40 litografías, que ya os he dicho que son estupendas. Verán que algunas leyendas están más que sabidas, que las historias son del año de la pera, pero son cosas de nuestros pueblos y de nuestras gentes
y lo que se pretende es que no caigan en el olvido y que nuestros jóvenes las conozcan. Sabemos que hay, bueno, hay un montón de historias. Una vez cerrado el libro, se han quedado un montón de historias fuera, porque no cabían, el libro ya era demasiado grande. Es un libro que tiene 300 páginas. Entonces, estamos pensando en una continuidad. Y hay muchos, hay bastante gente que quiere ser colaboradora en todos los aspectos. Bueno, es lo que, de lo que no cabe duda es de que hemos disfrutado mucho haciéndolo y que esperamos que lo lean y que les guste. Bueno, yo os voy a leer la leyenda de la enfermera de Torrent. Com antes han parlat en castellà, ara parlo en la nostra llengua vernàcula i una mica, pues bueno, de Torrent, algo diré de Fragatí, no? Bé, lo conte de l'enfermera de Torrent ens va ocorrir pues, també pensant en que aquí a Torrent pues, està la història del càliz, eix de l'oli, que era milagrós i tot això, i a l'uso d'esta història, no? Pues, us vaig a contar. La enfermera de Torrent. S'explica encara avui que cert dia del segle XVIII, una xica anomenada Magdalena, natural de Torrent de Cinca, va entrar a formar part del personal de l'Hospital de Sant Vicent de Fraga, situat al carrer Airetes. Era una noia molt bonica, d'ulls clars, faccions agradables, molt amable, parlava poc, la qual cosa donava un aire de serietat i formalitat. Des dels seus primers dies sempre es va mostrar sol·lícita amb el personal i amb tots els pobres malalts. Magdalena sempre anava molt neta i arreglada, faldilla blanca, sense taques ni arrugues. Aviat es va fer popular i s'anomenava l'enfermera de Torrent. Bueno, pues, disso en l'aire aquesta història, per la va continuar la Sigrid en anglès. The following days, Magdalena lost her smile and her joy. A bitter air made her face look cold, silent and dark. She even made some mistakes at work. It was said that some foreigner treated by her had died because of her mistakes. But she was not fired, because everybody thought that it was temporary. They all wished Magdalena to be again the hard-working girl she used to be. Some years later, she was ill and was a patient in the hospital. Buenas tardes a todos. Bueno, a mí me han pedido que lea una historia de, bueno, pues una de otro pueblo. Entonces hemos elegido Zaidín. Y la historia va a ser de Manolo, el barquero de Zaidín. Porque además las barcas fue una cosa que sí que nos englobaba toda la comarca. Y bueno, realmente está ahí en el pasado. Y bueno, una manera de que no se pierda, pues era haciéndole este pequeño homenaje a Manolo, el abuelo, el tío de Sergio, Sergio Rivas. Bueno, a mí me toca en castellano, así que relajaros. Manolo, el barquero de Zaidín. Esta es la historia de Manolo, el barquero, lo barquer, apodado con el que siempre se ha conocido en Zaidín, Saidí, a mi abuelo, Manuel Fuyola Callizo, miembro de la última familia de barqueros del pueblo. Parece un oficio de leyenda, y en realidad fue un oficio legendario vinculado al río Cinca. He podido saber de esta historia gracias al mismo barquero, 88 años, y a su hermana Rosetta, Rosa Fuyola Callizo, de 94 años. Puntos suspensivos y ya sabéis dónde tenéis el final. La idea va així fa uns mesos, ha passat 6 mesos, i des d'aquell moment fins ara s'ha anat complint tot un seguit de novedats i d'objectius que es van anar marcant alguns sobre la marxa i els altres la primera reunió que van fer el mes de setembre passat. Què preteníem? Què novedats? Què persones estan aquí? No? Bueno, però la primera novedat era que havíem de fer un treball d'equip. No havia de ser un llibre d'autor, que es diu, no? I què vol dir d'equip? Pues vol dir que entre tots, un bossicadú, una coordinació i fer una mateixa cosa. I quina era la cosa que havíem de fer? Pues bàsicament recollir, arreplegar les llegendes, les històries,
que encara circulen pels pobles de la nostra comarca, vam acabar demanant apoyo a la comarca perquè volíem dirigir-nos a tota la comarca. Volíem arroplegar les coses de tota la comarca. I efectivament, vull dir, lo gran tall que es va marcar era durant 2 mesos escrivíem. Al tercer mes comencem a recollir els dibuixos. Al quart mes ja tindrem el projecte embastat. Al cinquè mes el presentarem a la comarca. Al sisè l'enviarem a la impremta i a presentar d'immediat. I això és la teoria, que volia recollir varietat de criteris, la diversitat de pintors, diversitat d'escriptors, no? Ens pareixia, per tant, una aportació molt bona, perquè el que volíem era que tots els pobles de la comarca, tots, tinguessin l'oportunitat de veure's representats, o bé pels dibuixos, o bé pels continguts, o bé perquè hi havia col·laboradors d'aquell poble, no? No tots els pobles han tingut col·laboradors a l'hora d'anar creant el grup, però bueno, segur que si seguim en el projecte o en nous, segur que en tindrem de tots els pobles que faltan. Realment, alguns d'aquests dibuixos jo penso que quedaran a la memòria de tots quan hàgim llegit la història, perquè he clavat. Estan superben interpretats el que vol dir, els amants, la mort, les fantasies, les bruixes. I si el grup ha funcionat i ha estat molt motivat i se vol incentivar la part cultural de comarca i de les persones, doncs qui sap si més endavant podem seguir en un altre projecte igual o millor que ells. I una de les dibuixants o pintores, la professora i l'amiga Tere Ibarz, ella posava un to diferent. Van fer l'oferta de poder dibuixar i a més me van dir que ho podia fer com volguessa, de la manera que volguessa, i això he d'agrair perquè no me van marcar cap tipus d'estil ni de cap línia, i vaig dir, doncs bueno, ho faré com puga i com sàpiga. La veritat és que el primer encàrrec que tenia d'il·lustració. La majoria són aquarel·les, dels companys també la majoria aquarel·les, perquè pot ser la tècnica en la que millor es poden utilitzar i tindre grisos, negres, perquè l'aigua permetia més aquestes tècniques, però també està el llapis, i en el meu cas ho vaig barrejar tot una mica. I li contaré que un dels casos que em va donar més problemes és una història que hi ha sobre Ramon J. Sender, que el conte Virgili Ibarz de Saidí, i està contant com Ramon J. Sender, en la seva època de periodista, quan treballava el diari El Sol de Madrid, estava fent una entrevista a un polític mexicà que es deia Ramon, igual que ell, se deia d'apellit Zaidín, i tots aquests noms i el cognom li va portar records de quan ell sentia contar que a Saidí hi havia uns espíritus. Jo m'ho he passat molt bé i crec que també els meus companys fent les historietes, llegint-les, m'ho anem en risc perquè tenen algunes tan molta història de fondo, i després dibuixant-les, mos ha costat, però mos ho hem passat bé. Com jo també m'ho he passat molt bé disfrutant de la quantitat de gent de qualitat i de gent entusiasta que he tingut i conegut, no? Però jo voldria demanar-los a tots els col·laboradors que estan avui a l'estia a Torrent, que vinguessin a damunt de la mesa, aunque només sigui per la foto i per recibir entre tots un aplauso a la seva col·laboració. Veniu, per favor, tots ja estic. Una empresa, la Bonga, que us vol oferir, no a vosaltres sols, sinó als 11 pobles de la comarca, us vol oferir una degustació en vi. Per tant, estem tots també per celebrar-ho avui, no? Molt bé, gràcies a tots vosaltres.